Digui'm. Senyor Mas, una trucada d'en Xavier Trias per la línia 1. La línia 1 quina era? Ah, sí, la del desnatat de soja. Digue, Xavier. Escolta, Artur, això dels telèfons amb iogurt està molt bé per estalviar, però és una mica cutre, com a imatge, vull dir, Entenc que a la gent gran això de les noves tecnologies us costi una mica. Bueno, escolta, anem al tema important. La Generalitat deu diners a l'Ajuntament de Barcelona. Concretament, 200 milions segons el meu àbac. O els pagueu immediatament o us denuncio. I la veritat que sí, que estic una mica tot loco. No em facis riure, home. No t'atreviràs a denunciar la Generalitat. És sang de la teva sang. Denunciar-me a mi és com denunciar el teu fill, igual que la Tita Cervera. Us esteu aprofitant de mi. Esteu tapant els forats amb els diners de la ciutat. I això no és just. I què vols que faci? No tenim ni un duro. L'altre dia, tot dinant, vaig renunciar al postre. El carretó de postres no el veia ben a tu. Sí, Artur, però els diners no ho són tota la vida. Pots generar ingressos amb imaginació, que és el que he fet jo amb la pista de gel de la plaça de Catalunya. La veritat és que aquí vas estar molt fi. La pista de gel ho ha patat bastant. És com si la gent volgués patinar per deixar enrere els seus problemes. Escolta, m'acabes de donar una idea brillant. D'aquí 5 minuts a baix. Artur, jo crec que aquí la lògica t'ha patinat una mica, Per què? Ha estat una gran idea. Tanquem els hospitals, d'acord, però en el seu lloc instal·lem pistes de gel. La gent patina feliç i s'oblida de les retallades a la sanitat. Bisturí. Bisturí! Qui fa aquesta? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Això sí, no ens podem entretenir amb les piruetes. És trist, però la bellesa està renyida amb els primers auxilis. Sí.